Vicent, està pagat el puro, que és que... Està tot molt mal. Està tot molt mal. Tio, i direm que avui tenim 3% i no el de Convergència. Vostès tenen un problema. I aquest problema es diu 5%. El Hòstia. puto 5%, tio. Tu t'ho creus? Tu t'ho creus? Tu creus que serà possible? Explica el miracle. No, a veure, jo crec que estem... No digues blat fins que no tingués el sac i lligat, no? No diuen això? A Pues, veure, jo tinc dos coses. No sé quin és el patró d'Ontinyent. Hauríem de fer un verihuevo. Jo confesso que ara no sé quin és el patró d'Ontinyent. Però Sant Jordi Rodríguez, que d'ací un parell de dies és Sant Jordi, vull dir, se'ns ha aparegut, si això és de veres. a veure, Perquè les províncies ho porten portada, eh? a veure, la patrona o matrona Immaculada Concepció. I Sant Tomàs La també. Immaculada Concepció. Sant Tomàs. Mira, Sant Tomàs. Sí, però ix és el de si no ho veig no m'ho crec? Pues no ho sé. Així diu l'anunci angèlic. O és un altre? No tinc ni idea. Jo és que de Sants en tenc poc, per sort o per desgràcia. Pues, no sé, conté la notícia, que pareix ser que el PP ha acceptat per les negociacions de Jorge Rodríguez, d'Ensoneix, rebaixar la barra electoral al 3% provincial o de circunscripció electoral, vamos. Això, no sé, Sí. jo si no ho veig no m'ho crec, A mi em resulta també molt estrany, perquè sí que és de veres que, a veure, fem una miqueta de prèvia, d'acord? El partit este d'Ensoneix, que té la clau de la Diputació de València, vull dir, format per la gent que estava al voltant de Jorge Rodríguez, alcalde d'Ontinyent en el seu moment, que l'expulsaven del PSOE, vull dir, es va presentar amb aquestes sigles d'Ensoneix. però per què l'expulsaren del PSOE? Per el cas Alqueria de la Diputació de València. Un cas de suposada corrupció que, sincerament, no hi havia per on agafar-lo, les coses com són. Val? Perquè, en teoria... De fet, és una cosa molt semblant. No sé si dir-ho perquè ens ficarem en un jardí que te cagues, però és una miqueta molt semblant al que ha passat amb Le Pen. Vull dir que els acusaven als partits en la Diputació de València, els partits de govern en aquell moment, vull dir, PSOE, Compromís, València en Comú i Esquerra Unida, d'utilitzar els alliberaments en empreses públiques de la Diputació i etc. Per a posar treballadors que en realitat no estaven assessorant l'empresa, sinó que estaven fent de treballadors del partit. I això no fa ningú partit polític, no? Correcte. Això no fa... A veure, independentment, podríem parlar molt de si això és de veres així, si no és així, si és ètic, si no és ètic, se podria parlar molt. Però la realitat és que això ho fan tots. I quan dic tots, és tots. O sigui, sense excepció. O sigui, qui estigui lliure de pecat que ja és la primera pedra, no? Sí. Vull dir, això que dic... Val? Aleshores, en aquest sentit, i a banda, en coses molt surrealistes, perquè en el cas Alqueria n'hi havia també un cas més surrealista encara en aquest sentit, que era que ens afectava a Compromís. Almenys jo conec molt, tampoc no massa, però la part que conec és la que ens afectava a Compromís. I dic ens perquè jo no estava treballant de la Diputació, jo era treballador del partit estricto sensu, per tant jo no, en aquest sentit jo estava dins de la legalitat vigente, no? Vull dir, jo no estava contractat en la Diputació i feia alguna cosa de la Diputació i també feia el partit, etc. Vull dir, lo típic, no? Mare meva, en quin jardí se'ns decala. Si ens escolta Pegasus, ens obrin un parell de... Bé, el que volia dir és que els nomenaments que tu fas en les institucions com a partit, això ho fan tots els partits d'esquerres, ahir sí que és de veres que els de dretes, entre cometes, que tenen uns altres sistemes de finançament, no ho sé el PSOE com ho fa, però els partits d'esquerra entesa com se reivindiquen d'esquerres i tot això, vull dir, a l'esquerra del PSOE, ho fan tots, és que tu el nomenament que et fa el partit, després un percentatge del sou que tens com a càrrec públic nomenat pel partit, el fas per a finançar, vull dir, el dones al partit. Fas una donació obligatòria. Clar, això és legal.
el que feien en la instrucció d'este cas era dir que això és finançament irregular del partit. I dius, hòstia puta. O sigui, era una cosa demencial. Perquè jo no entre a dir si això està bé, si això està malament, si el que... Vull dir, això després, això podríem parlar-ne, però no és el tema del podcast, no? Però el que sí que és evident és que això no és finançament irregular del partit. Vull dir, perquè és una cosa que és demencial. I, de fet, al final va acabar en no res, les coses com són. O sigui, les coses com són va acabar en no res, tot el cas este. Doncs bé, però va servir en aquell moment per a... També, això també és evident, no estem descobrint catarratxes, si ho diguem, que Ximo Puig també se llevava de damunt un competidor. O sigui, vull dir, així no és que estiguem fent una apologia de Jorge Rodríguez ni molt menys, però les coses són, vull dir, objectivament són així, el cas està agafat per pèls, Vale. ha quedat completament... Vols dir que era foc amic, un poc, no? També. O que no, No sé si era foc amic, o no posant però que tot se'n va l'interès en defensar-lo, vull dir. que els va vindre també bé per tirar-lo i desfer-se d'un problema intern, també. Pues crearen uno més gros, però bueno. No, el PSOE, dic. El Sí, PSOE. sí. Sí, no, que el PSOE, per fer-se el seu problema, n'han creat uno més gros. Ja, però no tant el PSOE com Ximo Puig. Vull Ah, dir, bueno, Jorge Rodríguez era considerat la gran esperança blanca, entre cometes. Vull dir, tiene en compte que trau majoria absolutíssima en Ontinyent, és president de la Diputació, vull dir, s'està movent, és un tio ambiciós, el seu equip que té al voltant també és ambiciós, sense gens de crítica, vull dir, Sí. me sembla l'ambició política és aixina, sense jutjar. Vull dir, li feia ombra a Ximo Puig. I vull dir, i era evident que era un successor possible de Ximo Puig, no? Clar, a Vull dir, més, li feia ombra. Jorge Rodríguez és del 79, té 45-46 anys, i Ximo Puig, pues, és un poc més major, no? Clar, és del 70... No, un poquet moltet. 20 anys, just És de del diferència. 79 i estem parlant de 2015. Sí, Estem parlant de 2015, que tenia 36 anys. per ahí Aleshores. aniria, no? Clar. Per tant, jove valor, en projecció, bla, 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 no? Vull dir, Sí, sí. podria haver sigut fàcilment, podria haver sigut ell el secretari general del PSOE després de Ximo Puig, no? Sí. Tenint en compte també que, bueno, aleshores, anem al tema, no? A mi, de fet, me fa molta gràcia perquè en 2019 se presenten a les eleccions locals d'Ontinyent. Crec que algun poble més de la Vall d'Albaida. Sí, Amb el... Sí, veritat? sí, jo crec que quasi tots. Algú? En la Vall d'Albaida quasi tots. Aconsegueixen una majoria absolutíssima en Ontinyent, però absolutíssima. No sé si són 17 de 21 regidors, una cosa així, 60% dels vots. Estem parlant, no, del 2019, no? 2019. A veure. En 2023 revaliden la majoria absoluta una miqueta menys i tenen, per sorpresa, el diputat provincial en la Diputació de València en 2019 i el revaliden en 2023. En 2023 el revaliden... Me l'estic mirant tot, Ricard. Tasa de 21 en el 2019. 21, veritat? Sí. En 2019. I en el 23, 12 de 21. Crec que en són 14. 12 cauen una miqueta. 12 ja és una caiguda que se queden a un de la mà. Només en tenen un mes de la majoria absoluta. La majoria absoluta estan en 11, 12. Ja no tenen tant de coixí. Però és que de 7 de 21 és molt, no? És una barbaritat. És una barbaritat. Val? O sigui, és normal que caiguin. Més enllà, sense entrar a valorar si ho estan fent bé, si ho estan fent malament, és normal que caiguin. Vull dir, això és normal. Més enllà de valorar si ho estan fent bé, si ho estan fent malament. Vull dir, insistís que en això no entrem. Que després no es diguen que si som apologistes i tal, no sé què. I ara després parlarem d'això del 5%. Mira, a veure... I t'ho dia això perquè en 2023... Digues.
No, estic mirant que en els locals del 23 el PSOE trau 56 regidor i ens uneix 36 En la Vall d'Albaida. en la Vall d'Albaida. I en el 19 la Vall ens uneix 28 i el PSOE 67. No, pues jo pensava que s'havia menjat més el PSOE del que s'ha menjat. Se'l menja sobretot a Ontinyent. A Ontinyent és on se'l mengen. Se'l mengen absolutament. I clar, Ontinyent és la meitat de la Vall d'Albaida o més. No, clar, no, està clar. Clar, clar. Aleshores, ahir el tema està que en 2023, en 2019 ja tenen el diputat provincial, en 2023 el revaliden pels pèls, però amb la gràcia que és decisiu. És decisiu. Hi ha empat entre PP i Vox i Compromís-PSOE, PSOE-Compromís, millor dit, i desempata la Vall ens uneix. I Sí. li donen vull dir, decanten la balança cap a el PP, però vetant l'entrada de Vox Pues tampoc, en no el sé, govern. tampoc I de està fet, mal, estos últims mesos estan jugant a situar-se com a antagonista de Vox. Per exemple, si PP i Vox pel pacte en la Generalitat retallen un 25% l'assignació a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, ens uneix diu que ells mantindran a través de faran una subvenció a la Diputació de València per a compensar aquest 25%. Ja, També s'ha de dir en qüestions, per una banda, qüestions valencianistes, per una banda, qüestions de la identitat d'esquerres, no? La memòria democràtica en la Diputació de València es continua fent a pesar que Vox està pel mig, perquè ens uneix ho manté. Vull dir, això és així, això és de veres. I en el discurs han parlat també de compensar retallades pels migrants, etc. O sigui, ens uneix es defineix com a partit socialdemòcrata, feminista i verd. Això és definició d'ens uneix, Sí. Ara després parlarem de la Unió Municipalista, però ens uneix es defineix així. Bueno, Per tant, Ciudadanos també era així, al principi. Sí, no dic, jo no ho jutge, dic que ells volen mantindre aquest perfil que volen mantindre aquest perfil com a força progressista, entre cometes, i que pot pactar a dos bàndols, no? Això és el que hauria de ser, de tota manera, però bueno. És la jugada que ells estan fent, no? I ja la barbaritat, que a mi, sincerament, m'ha paregut una petarda que no ho hauria dit en la vida, sincerament, m'ho diuen fa una setmana, no m'ho crec, però clar, i s'han portat a les províncies, per tant, no sé al final si passarà o no, però no podem dir que això és una frica i punt, que el PP, vull dir, ens uneix a través de la Unió Municipalista, ara explicarem quina diferència hi ha, impulsa una iniciativa legislativa popular per a reformar la llei electoral valenciana i baixar el llindar que hi ha actualment per a aconseguir representació, que tu necessites traure un 5% dels vots vàlids en tot el País Valencià per entrar en el repartiment d'escons. Només per entrar. Després parlarem de l'abat. Només per entrar al repartiment. Ara després parlarem de les conseqüències que té això. I diu que el PP, i s'han presentat aquesta ILP per a rebaixar a que sigui un 3% per cada circumscripció, que és per cada província espanyola, no? El PP, prèviament, en la llei d'acompanyament dels pressupostos, una cosa molt rara, havia fet una modificació, la llei d'acompanyament, una fricor, val? Una modificació legal perquè la ILP no poguera legislar sobre la llei electoral valenciana. Per tant, és una cosa que és molt... Clar, això ja és estrany, però que damunt ara el PP diga que acceptaria, no a través de la ILP, sinó amb una reforma que impulsaria des del Consell o des de les Corts, rebaixar el 5% i de tal manera de donar resposta a les demandes d'ens uneix,
és realment increïble, Clar, perquè no es tracta realment increïble. simplement d'abolir la llei electoral, no? Això ja ho hem comentat alguna vegada. Es tracta de fer una nova llei electoral. Sí, però podries fer una... No, bueno, podries fer una modificació de la llei electoral. Sí que necessitaries els 2/3 en les Corts, eh? Sí que necessitaries els 2/3. Per derogar l'actual i que impere l'estatal i per fer-ne una de nova o per modificar-la. Per tot necessites 2/3, entenc. Va. No sé, Ricard, si estàs. És que és el problema de gravar mentre Ricard va en el... Per derogar l'actual entenc que no, eh? Sí, no, Entenc que per derogar l'actual no crec. no, necessites sempre... Carla? No, necessites sempre la mateixa majoria per a aprovar-la, per a modificar-la, que per a abolir-la. Estàs segur? Sí, Perquè no l'està substituint. home. Aleshores, el truc este de derogar-la i que estiguera la LOREC per defecte no ens valdria. No, dos Jo diria terços. que això sí que val, eh? Bueno, Jo diria que això sí que val. tindria que ser un Perquè jurista, això ho vam estar especulant fa 10 anys. però no va poder ser, si no ho haurem fet, que tenien majoria en el botànic per fer-ho i no ho varen fer. Jo. És que jo crec, és que la meva teoria és que no ho farem perquè no volien. Bueno, això és una altra. Perquè el PSOE no volia realment. Clar, o sigui, jo crec que Compromís volguera. I també diria que dins de Compromís hi havia qui volia més i qui volia menys. Sí, I això és així. anem a deixar-ho així. I en tot cas, anem a deixar ahí. I en tot cas, el que hi hauria seria que Compromís no pressiona prou. Però jo estic convençut que el PSOE... A veure, és que el PSOE no vol, entre altres coses, perquè és que la llei electoral valenciana és del PSOE. És que la fa el PSOE. Home, però la El va fer... 5% és un invent del PSOE. La va fer el PSOE perquè no entrara la UPB en aquell moment. Vull dir... Claro. Que ahí és el que anem ara. Vull dir, aquesta llei està feta a noms i cognoms contra el valencianisme polític. Tal qual. El 5% està fet a noms i cognoms contra el valencianisme polític. Perquè, de fet, si tinguérem vigent la LOREC, la llei per defecte electoral espanyola, el valencianisme polític hauria tingut sempre representació en les Corts. Sí. I això és superimportant, eh? Això és superimportant. Perquè això hauria canviat absolutament el país. Absolutament. No te dic que ara estaríem proclamant la TUI, però això és superimportant perquè tu des del 83 tindries el valencianisme polític de la UPB com a actor endèmic de la política valenciana. I això faria que el vot útil seria més difícil d'apel·lar al vot útil, en el cas de molts valencianistes que votaven al PSOE, equivocats o no, que votaven al PSOE, o jo allí no entro. Jo, de la mateixa manera que no jutjava a Solís, jo així el judici el tinc claríssim, no? Però no entrem. Equivocadament o no, s'integraven en el PSOE, intentaven fer política des del PSOE, votaven al PSOE perquè veien que era l'únic que aconseguia representació. Clar, és que tu ja no estàs parlant que tu no votaves a un partit que tenia opcions de guanyar, és que votaves a un partit que no tenia opcions de treure representació. Clar. Per tant, el 3% de valencians, 50.000, que voten a la UPB en el 83, bàsicament és perquè són, hòsties, que són un passet desembarcant a Dènia. A veure si ens entenem. Perquè tu en el 83 tu tens a Felipe González. Clar, Felipe González, que fa un parell de mesos de la majoria absolutíssima. O sigui, a tot Cristo portava xaqueta de pana en aquell moment. Clar, aleshores els que no voten PSOE és perquè són directament batasunos. Aleshores tu imagina que aquesta gent té dos diputats que són un actor polític valencià que sempre està com a referència. Jo sempre ho conte, però clar, quan tu te politices, que tens 15, 14, 15, 16 anys, te politices i t'interesses per la política i tot el rotllo, clar, jo no tenia cap referent institucional valencianista. Cap. No estaven en les Corts, no estaven en l'Ajuntament de Torrent, no hi havia regidors en la meva comarca. Hòstia, en l'Horta Sud no n'hi havia tampoc, tio. Quina la...
En nord a sud, el primer regidor de la comarca és Picassent no sé si en el 99 o el 2003. Ja, I el en 2003 tinc 20 anys. Sí, clar. Però en Alcoi tampoc. En Alcoi fins a 2003 no hi ha representació. Per exemple, per dir una comarca. Per tant, vull dir, les teus referents del valencianisme són sempre les associacions i els moviments civils, que està de puta mare, però vull dir, això té un topall, no? Té unes institucionalitzacions polítiques que són sempre de contracultura, saps? Ja més complicades, més complexes. Clar, mentre que si tu tens un parell de diputats a les Corts, tu eres sempre de ahí existixes. Com que existixes, és molt més fàcil que pugues fer política municipal, és molt més fàcil que pugues seduir a certs sectors, és molt més fàcil que certs sectors més, no dic centristes, sinó centrals, institucionalitzats, no només de política a la contra. Vull dir, se t'acosten... És que ho canvia tot. És que ho canvia tot i per això el 5% està fet en molta mala hòstia, perquè tu saps que el 3% està a l'abast del valencianisme, perquè les eleccions Totes, sí. del 77, en unes eleccions espanyoles, tu sumes vots en totes les dificultats possibles, però sumes vots de PSPB i de UDPB i arriben al 4%. A veure. Poca broma. PSPB, Vull dir, per tant, 1,67. tu tens ahí que hi ha un... És que estic mirant-ho. I la UPB al voltant del 2. No, la UDPB, Unió Democràtica del País Valencià. És que no està. No el trobe. Sí. En el 77. UDPB i PSPB... No, 77, segur. Equip Democràcia Cristiana. Vale. Això sí és una cosa, sí. Sí. És que posava sigles, però CDC, EDC. Sí, 2,60 i 1,67. En total, 4,20. I el PSPB no es pot presentar per la circumscripció d'Alacant, que com a mínim un 0,5 hauria tret. Mínim. Ja, en sèrio? No va presentar? No va reunir... No sé exactament la història, però bàsicament és que el PSPB no estava legalitzat fins 4 dies abans, saps? O sigui, vull dir que ahí també hem d'entrar en, sorpresa, Espanya. Vaya, sí. Vaya. En un xiringuito d'esdeveniments. Exacte. Que més enllà de si les coses es feren bé o es feren malament, més enllà de tot això, sí que és de veres que no tots tenien les mateixes oportunitats. Ni de bon tros. Per tant, tu tenies ahí que hi havia un vot valencianista. Les eleccions del 77 per al valencianisme s'interpreten com una hòstia enorme, però la realitat és que hi ha un vot valencianista, existeix. I la UPB, per això, en el 83 trau un 3%, 50.000 vots. Que, escolta, doncs, ahí hi ha un espai. Hi ha un espai polític que, que tenint en compte que en 20 anys no només no treus representació, sinó que no tens ni fins al 99 no hi ha una possibilitat real, que de fet en el 99 es queda el bloc en el 4,67, vull dir, 4,67. Sí, poca broma. I en el 2003 el bloc es torna a quedar en el 4,78. Sí. Els herois del 4,9. O sigui, tu imagina't lo difícil que és mantindre un espai electoral en aquestes condicions. I com canviaria de la nit al dia, del cel a l'infern, si tu tingueres la llei electoral per defecte espanyola amb el 3% per circumscripció, amb el qual hauries tingut representació sempre tenint en compte que tu te presentaves en unes regles del joc que pràcticament te deixaven sense representació d'entrada. Per tant, si tu tingués la representació garantida, hauries tret més vots. Home, doncs el doble o el triple. El doble o el triple no ho sé, però més segur. Jo estic convençut segur. Que molt més. El vot útil
passava molt, eh? Segur, segur. Això significa i estem fent política ficció, però no és gens descabellat fer aquesta hipòtesi, que l'esclat del valencianisme polític en 2015 s'hauria pogut produir sense problemes com a mínim en el 99. O sigui, tu en el 99 podries estar ratllant sense problemes el 8, el 9, el 10%, Sí. segons els lideratges, si tens més gràcia, si tens menys gràcia, vull dir, totes aquestes coses. Perquè quan tu en el 99 estàs en un 4,67 en aquestes condicions, vol dir que si tu, amb una llei electoral diferent i amb representació des del 83, es fa molt fàcil que tu te dispares al 8, al 9. Clar. I que ja prèviament en els 80, en el 91, en el 87, en el 95, estigués ja fàcilment ratllant el 5%. Home, I de la mateixa manera tu multipliques la teua representació municipal. Molt més fàcil. home, a Molt veure, més fàcil, és que segur. jo crec que si en el 83 la barrera hauria sigut el 3%, que hauríem entrat en les Corts, que el valencianisme polític hauria entrat, estaríem parlant d'una altra cosa. Vull dir, i s'hauria quasi duplicat a cada elecció, com que diu. Vale? Perquè... I entre altres coses... Sí, digues. No, això, que l'efecte de la gent que tenia el desespero per tirar el vot al FEM era molt gran, eh? Jo recordo en el 98, jo tenia 18 anys, i la gent s'ho pensava molt i votava UPB Bloc sabent que tirava el vot, eh? Vull dir... Perquè hi ha una cosa també, vull dir, hòstia, és que, a veure, joder, que jo fins a 2019 i en 2015, perquè el moment és entre entrar al govern o no. Val? En el moment que entres al govern ja sí que te comença a conèixer tot el món. Però en el 2015 ja te coneixia un munt de gent, però no te coneixia tot el món. Jo m'he passat totes, i tu també, i tots, totes les eleccions que quan eixíem al carrer en la papereta, el primer que havíem de dir sempre era si ens coneixíem. Sí. Saps què és el blog? Saps què és Compromís? O sigui, tu imagina fer campanya que la teua primera pregunta qui te trobes pel carrer és si saps qui soc. Jo recordo demanar-li el vot. La contestació d'ell, però no vos presenteu només al poble, també vos presenteu a la Generalitat. Era així sempre, saps? Bueno, i serà brutal. I serà brutal. Imagina per fer campanya i Xina. Imagina't. Sí, era flipant. I una altra derivada. Les lluites caïnites dels 80 i dels 90 per culpa de l'extraparlamentarisme. Bueno. Que si catalanistes, que si tercervistes, que si no sé què, evidentment institucionalitzats, tots i les lluites haurien sigut menys caïnites. Clar. Per descomptat. I això fa un munt de mal, també, a tot el moviment en general. O sigui, el 5% és una estructura d'estat espanyol. Per això jo no m'ho acabo de creure. Ja veurem. Però... No sé. Home, però Amazon està molt feble. Jo què sé, vull dir, és creïble la situació. Però la importància que té aquest 5% per al nacionalisme espanyol, no parle del nacionalisme espanyol al País Valencià, el nacionalisme espanyol en tot l'estat espanyol. Perquè tu imagina't un País Valencià amb un valencianisme polític estructural, minoritari, tot el que vulguis, però estructural. Bueno, minoritari de moment. Ricard, minoritari de moment. Ja. Però estructural. Poca broma, Que estem parlant que amb la llei electoral valenciana, atenció, a la llei electoral valenciana, Ciudadanos probablement no existiria. No hauria existit. No existiria ara. Això ja no existeix, no? Però no hauria ni existit. Perquè en el 2006 i en el 2010 s'hauria quedat fora del Parlament de Catalunya. Bueno, per tant, directament... És que la republicana crec que tampoc, Alguna vegada s'ha quedat per baix. No, però en el cas de Ciudadanos, tinc en compte que no existiria perquè és que no s'hauria quedat fora, s'hauria quedat estratosfèricament fora del Parlament de Catalunya. Atenció, estratosfèricament fora. Val. Esquerra Republicana no es pot dir que no existiria, però s'hauria quedat fora del Parlament de Catalunya també.
el PP de Catalunya s'hauria quedat fora del Parlament de Catalunya moltes eleccions. Sí. O sigui, teleta, eh? La realitat és que no hi ha una llei com la valenciana tan restrictiva en l'estat espanyol. Perquè només la pots comparar a les lleis insulars, que no hi ha un topall mínim en el conjunt de l'autonomia, però el topall per illa és molt més alt. Val? Ja. Però és una particularitat concreta. Efectes En pràctics, Galícia, no? És... sí, que això també en parlem, a efectes pràctics no és el mateix. No és el mateix. Vull dir, a efectes pràctics tenim, per exemple, que jo diria, faig la meva hipòtesi, formule la meva... que jo diria que no m'enganya, que no, en el 2003, en el País Valencià es va quedar al voltant del 10% del vot vàlid sense representació en les Corts. Del 10%, eh? A veure, ara t'ho dic. En el 2015 fins i tot també es va costar al 10% el vot vàlid sense representació que es va quedar, eh? A veure, el 2015. Per culpa del 5%. Vaig a veure-ho. En el 2015, dius? El 2015 i el 2003 al voltant del 10% sense representació, que es diu Pronte. La meva hipòtesi és que això no ha passat en una altra autonomia. 8, 9, sí, per ahí serà. Pues és perquè fàcil. el 2003 és Esquerra Unida amb un 4,3 i després n'hi ha unes quantes, va sumant del muntonet d'unes quantes que n'hi ha un muntó de candidatures. Sí. En el 2, el 1... No, en tant no n'hi ha, són quasi tots 0, algo. A veure, anem a mirar, no hi havia una que es deia Cambiemos, una cosa així, que trau un... En el 2000... Que la gent la confonia amb Podemos, perquè de fet ho feien aposta perquè es confonguera amb Podemos. A veure. Pot ser, però en el 2015 crec que no. A veure, autonòmiques 2015... 2015. Ganemos. I és en 2015. 0,75. Ganemos, això, ganemos. 0,75. Pensava que entreia més. Vale. I si mirem, per exemple, Extremadura en el 2015, per comparar, no? Autonòmiques 2015, es queda... No, doncs també, per exemple, es queda Ganemos en un 4,3, però entra Ciudadanos... 4,3? Sí. Però 4,3 seria Podemos. No, era Izquierda Unida. Podemos... Esquerra Unida. Vale. Ciudadanos entra en un 4,45. Vale. Clar, no hauria entrat. Vale, a la llei valenciana no hauria entrat. No, clar. A la llei valenciana haurem arribat quasi al 13% sense representació. En Extremadura. És bèstia, eh? Sí. Castella i Lleó, per exemple, autonòmiques 2015, pues tienen unos 1,44. Unión del Pueblo Leonés, 1,44, un diputat. Fora de les eleccions. Vale. Unión del Pueblo Leonés. Así, en un 4%. En estas eleccions que en les eleccions de 2023 que Unión del Pueblo Leonés se dispara, en la llei valenciana no és que se quede fora, és que se queda estratosfèricament fora. Sí, home, clar. Però mira també en 2003... Mira també en 2003, perquè en 2003 hi ha un muntó de bipartidisme i, per tant, que un 10% d'electors valencians se queden fora és molt més bèstia que el de 2015, perquè en 2003 hi ha un muntó de bipartidisme. A veure, 2003. Autonòmiques 2003, mirem el resultat. I... Perquè mentre en el País Valencià... 8%. Veus? Al voltant del 10%. Sí. Unió Valenciana el 4,5. Unió Valenciana el 4,5. El bloc. Unió Valenciana, quant? El 2003 té un 3. 3% d'Unió Valenciana. Sí. I en el 99? Perquè en el 99 el bloc és 4,67 i Unió Valenciana també es queda apregant. No, al revés. La tanca. En el 99, Unió Valenciana 4,76 i el bloc 4,6. Quasi 10%. Sí, més. Suma-li el 0,5 de per ahí. Sí, més. Per ahí n'hi ha més d'un 1% llarg. Clar, doncs ara mira, en el 99
en el Parlament de, jo què sé, de Castella i Lleó, quantes candidatures se quedaven fora i quin percentatge representava. A veure... Home, n'hi ha moltes candidatures, però sèries, només està Esquerra Unida en un 3,46. Quant? 3,46. O sigui que en el País Valencià se queda sense representació més del doble de l'electorat que Sí, Castella i Lleó. clar. Mentida, espera, això és És que Castella-La vull dir, Manxa. He entrat a Castella-La Manxa, m'he enganyat. A veure, Castella. Eh, bueno, en Castella-La Manxa, Castella i Lleó, en Castella i Lleó encara menys. exacte, un 3% per ells s'hauran quedat sense representació. Claro, és que estem parlant d'una anomalia molt bèstia en la política espanyola, que representa el 5%. I això està fet contra el valencianisme. Vull dir, és que és molt bèstia, eh? Per tant, contra els interessos dels valencians. En un gir inesperat dels esdeveniments, Perquè tu també dius, i per què el 5%? Perquè tu tens un electorat al sud de Diarbussot molt poblat en el qual tu patisses molt per circumstàncies sociològiques, clar, i se suma. clar, I l'electorat suma, clar. Tu estàs patint a muntó en la ciutat de València, en la ciutat d'Alacant, en la ciutat d'Elx, i no dic ja en el Baix Segura, que ahir he dit a muntó de població ja. sí, però Per tant, és la meitat del país, tu s'estic dient ahí. clar, més de la meitat. Clar, amb el 3% compenses en el que traus en altres circumscripcions, perquè el valencianisme estava molt fort des de sempre en en comarques relativament molt poblades com la Safor, com la Costera, com la Vall d'Albaida, vull dir, Sí, tu ocupes totes les comarques centrals, la Marina Alta, etc. Totes les comarques centrals són un pulmó que tu tens ahí, eres una minoria estructural que fa que tu en la política valenciana sigues una minoria estructural. Clar, és que és molt bèstia. però molt. És molt bèstia. La distorsió democràtica del 5% no hi ha en el sistema polític espanyol una distorsió, vull dir, al nivell de la distorsió que provoca la circumscripció provincial en el Congrés a candidatures de l'estil d'Esquerra Unida, UPyD, etc., en el seu momentido del rotllo, val? Però és que la valenciana ens afecta també a nosaltres. Vull dir, al valencianisme li afecta la distorsió del Congrés i el 5% autonòmic. Per tant, és la minoria política més perseguida de tot el puto estat espanyol. Però això no ho direm mai. Una coseta, i si per continuar avançant, ¿vale? Per no fer-nos els màrtirs, possibilitats d'aprovar-la, Sí. tindrien que veure quines possibilitats parlamentàries n'hi ha, no? Aquí, tio, jo això és una incògnita. Perquè, vale, Jo de veres, a mi m'ha sorprès un muntó. imaginem que el PP accepta, no? Pot ser, perquè pareix que ho ha acceptat. Però, Imaginem que el PP accepta. però necessita... Parlem dels altres Exacte. tres actors. Necessita com a mínim la combinació mínima per aprovar és PP, Vox, Compromís. O PSOE. No, la mínima, Vale, la de menys escons. La mínima, efectivament, és PP, Compromís i Vox. Perquè necessita 66 escons. PP, Sí. Compromís, Vox en són 68. Val? Clar, Vale. perquè anem actor per actor. Clar, exacte. Imaginem-nos que el PP sí que vol. Vox aprova això? Jo crec que no. Tu te'n recordes... Que en el... Digues. No, te recordes Ciudadanos que sabia que se n'anava a fer la mà i no aprovar la llei del 3%? La llei electoral, la rebaixa? Ahí vaig. Ciudadanos, en la legislatura 2019-2023, que es va tornar a posar damunt de la taula la rebaixa, Ciudadanos, que sabia que les úniques possibilitats remotes de supervivència passaven per això, per eliminar aquesta tanca, no va voler. I va fracassar per això. I es va quedar fora Ciudadanos víctima del 5%.
En Però el 90 era conscient, vull dir, era conscient. era conscient, el 91, 95 o 90 o 87, 91, no me'n recordo quina de les dues legislatures, va passar el mateix amb el CDS. Vale, en el 91. Un pre-Ciudadanos. 91, El 91. 385. 385. Les possibilitats del CDS de repetir passaven per rebaixar la tanca, no va voler i va caure víctima de la tanca. I no va voler. Vox no necessita rebaixar la tanca per ara. Vull dir, unes hipotètiques noves eleccions valencianes la supera, tal com està ara, la supera de molt. Per tant, no necessita la seva supervivència. I, evidentment, Vox sap perfectíssimament que el 5% està fet contra el nacionalisme valencià. Per tant, es votaran en contra. Per tant, és molt fàcil que s'oposen. Jo votaria... A veure, en la Diputació, a més, no està Vox. Això a part d'Ens Uneix, que està fent la contra Vox també. Per tant, tampoc té cap motiu, diguem, clar, intern de pacte per a votar a favor. Clar, vull dir, tu tens que això t'ho demana Ens Uneix, que és precisament l'antivox, entre cometes. No? Perquè és la Diputació de València, com tu dius, és o Vox o ells. I com que els vots que necessiten sense sí o sí són els d'Ens Uneix, per tant, tots són vetos creuats, no? Aleshores, Vox ara facilitarà, vull dir, li permetrà viure al seu arxienemic, entre cometes? Pues jo diria que no. Saps? No? Ja vull dir, fàcil. Clar, per tant, el Vox és molt fàcil que caiga, no? És molt fàcil que caiga. PSOE. Vale, per tant, ens queden només dues possibilitats. PSOE i Compromís. PP i PSOE. La primera és PP i PSOE. En això ja PP i passa. PSOE, clar. Ahí la pregunta és, en el cas de PP i PSOE, la pregunta és, PSOE és el creador d'això. PSOE és el creador d'això. Una altra cosa és que en certs moments hagi volgut fer el teatre de m'ho pense perquè em convé. Perquè en teoria la tanca deixaria fora aliats teòrics per part de l'esquerra. Però és el creador d'això. En este cas... Jo no crec que l'afecte. Mira, el PSOE jo no veig que és un partit estatalista, sinó és un partit partidista. Ell mira a llarg termini del seu partit, no del país que governa o de l'Estat. Per tant, li ajuda que Podemos o qui siga es quede fora una legislatura o dos. Ja absorbirà ell el seu electorat. Clar, però a curt termini no ho ha fet i és l'inventor, i a curt termini no ho ha fet quan li beneficiava. Imagina't ara que un beneficia a una escissió seua, que els odien a mort, lògicament, com a totes les escissions, i que, en principi, que ja ha passat en la Diputació de València, si entren, poden pactar amb el PP i deixar-te a tu sense el govern. Clar. O sigui que ara, quan te beneficiava a curt termini, si tu eres l'inventor d'això, i quan et beneficiava a curt termini, no ho vares canviar, per què ho has de canviar ara? Però seria difícilment justificable, no?, en quant a discurs. Quan tu proposaves, en teoria, el PSOE proposava quan estava al govern. Té igual. Això no és cap problema. El PP estava radicalment en contra i mira. No, també és veritat. Vale? Això és irrellevant. No, però que isca endavant només n'hi ha dos pactes possibles, PP-PSOE i PP-PSOE Compromís. Vull dir, no n'hi ha cap altra via perquè descartem Vox. Clar, i tu... Bueno, o no, però clar, ahir però ara ve l'última. Vull dir, si PSOE bloqueja, només tens PP, Compromís, Vox. Exacte. I Vox tenim mai dificultat. Però és que fins i tot Compromís què faria esta vegada? Es creuria les seves paraules o diria que no i no va votar res en la dreta i ja està? Clar, ahí està, perquè jo
Vull dir, jo diria que jo m'incline perquè Compromís votaria a favor. Però arguments tacticistes a què Compromís ens té acostumats últimament, Ja. no podem descartar que els puguem fer servir, eh? No, De l'estil de això li dona això s'ha de fer, però no ara perquè li dona un valor d'oxigen a Amazon. I per tant bloqueja. És que tiene en compte, exemple. de totes formes, que a Compromís les estructures internes estan agarrades en pinces, ¿vale? I s'aprofiten de que no hi ha alternativa. Què passaria si en el 3% és fàcil que aparegui una alternativa realment valencianista? Clar, de fet, Compromís naix també per culpa del 5%. Això també s'ha de dir. Sí. Compromís naix per culpa del 5% perquè en el 2007, amb enquestes, se queden fora tant Bloc com Esquerra Unida. I per tant diuen, xics, hem de liar-nos perquè si no se queden sense joguet els dos. Tal qual. I la resta és història. I en 2011 també és de veres que el Bloc i Iniciativa del Poble Valencià en aquell moment no es plantegen en cap moment presentar-se per separat perquè està el 5% també. No. O sigui, no dic que el 5% sigui causa, però sense el 5%, qui sap? Qui sap? Sense entrar a jutjar si va ser bé, si va estar bé. Saps? O sigui, vull dir, si era el que havia d'haver, si s'havia d'haver, si Compromís, tal, no sé què, ja m'entens, no? Sí, està però clar. La realitat és que sense el 5%, qui sap si com... La nostra hipòtesi és que sense el 5% des del 83, Compromís no existiria perquè el nacionalisme valencià s'hauria articulat de maneres molt diferents. I l'esquerra I espanyola... l'esquerra alternativa espanyola també. D'unes altres, sí. I no haurà fet falta... O igual sí, o no ho sap, però el més segur és que no. Vull dir, cada o igual sí, perquè hauria sigut una confluència molt més sincera. Vull dir, sense entrar a valorar si la confluència actual és sincera, és evident que la de 2007 no va ser-ho. No, si no estem descobrint Catarroja. És evident que la confluència de 2007 era simplement una UTE. És evident. Sí. Provocada pel 5%. Per tant, vull dir... Hòstia. És que sí, em costa de creure que el PP vulgui, no? Però els altres partits... Clar. És que no es veig que internament li convinga a ningú. A les elits que governen, Clar. L'únic escenari en el qual jo veia possible que es canviara això hauria sigut en 2015 o en 2019 perquè Compromís agafa el PSOE i diu, mira, fes el que te doni la gana, però això dir que si no jo estic molt loco i ho rebente tot. Ja, això, clar. I aquest escenari no es va donar. Home, o sigui, teníem... sense entrar a valorar-lo. Inicialment, Ciudadanos estava a favor. El 2015, al principi... En teoria. Vull dir, podien haver retirat la llei directament i en 2 terços i ja està. Ja tindríem la història feta. Però bueno, això crec que ja ho hem discutit moltes vegades. És una cosa, clar. Això és una cosa que internament nosaltres ens cabrejarem molt perquè començaren en que si proposta llei electoral i començaren a posar la llei electoral dels mots de Yupi. I nosaltres dèiem, tio, carrega't el 5% i després ja parlarem de totes les altres fricades que vols parlar. De què vols parlar. Que no les critique, que n'hi havia moltes que estaven molt bé, però clar, si tu comences que és això o res i en seguida tens 70.000 coses que el de Ciudadanos te diu que no perquè esto rompe España, pues ja està. Clar. Saps? Aleshores, ahí jo critique a Compromís, clar que el critique, perquè tu hauries de saber que de la mateixa manera que per Espanya el 5% és política d'estat, a tu més encara. Però a tu més encara. Deuria haver sigut. O sigui, ha de ser una prioritat màxima absoluta. Carregar-te el 5%, una prioritat màxima absoluta. Però, i si o sea, imaginem que s'aproven a fer política ficció. Què podria passar? Vull dir,
A veure, estem parlant, per a que ens fem la idea, quan demanen el 3% de barra electoral per circumscripció per a Si se traure... rebaixa el 3%, Sí, ens uneix per entrar, que l'objectiu entenc que és que ens uneix entre a les Corts, ¿vale? Necessitaria, que ho tinc per així apuntat a la xutlleta. sí. En València, 33.000 vots, aproximadament. En Castelló, 10.000 i en Alacant, 22.300. En Alacant impossible, per tant, deixem estar. Així no. Sí. Jo ho veig impossible en general, però en Alacant, per descomptar que ni de conya. Ja està, fora. Per tant, no cal... No tenen aliats en la unió municipalista esta que estan muntant, no tenen aliats en la circumscripció d'Alacant, més enllà de Somos Calpe, que no dona. Ucín té 2.000 vots. No. No n'hi ha. Somos... No dona. no. Jo No veig hi ha res a fer en la ahí circumscripció d'Alacant. 4 o 5.000 vots, com a molt. Res. En la de València podria ser on a priori tindríem més possibilitats, perquè en Ontinyent, que tenen al voltant de 10.000 vots, Sí, en la Vall d'Albaida. tindrien la tercera part ja, però necessiten més, eh? Encara que, per exemple, perquè facis la idea, en Oliva tenen... Ara t'ho dic, perquè tenen més de 5.000, eh? Sí, però tenint en compte que es traduís que els mateixos que els voten a les locals, els voten a les autonòmiques. Això és quasi impossible. Però bueno, Això no és fàcil. això... I que no baixen. I que no baixen i que no tinguin, no continuen erosionant-se i aquestes coses, eh? 6.000, ¿vale? 6.137. Tindria només en Oliva. O sea, Per tant, només en Oliva. Alguna cosa més poden agafar de... no sé, en Gandia... En Gandia no tenen a ningú, o sí? Ucín de Gandia, 500. No sé. En Alzira crec que també tenien regidors, no? Sí, en Alzira tenen regidors, sí. Però està pels aires, eh? Vull dir, els 2.000. dos regidors que tenen, una regidora ha denunciat per assetjament laboral i sexual a l'altre regidor, per tant. Hòstia, tio. Vale, jo què sé. Tela. Anem a veure València Ciutat, per curiositat, perquè igual pareix que no, però... No, en València Ciutat el que podríem fer... Mira a veure No. quan seria traure un 1% en València Ciutat. Una cosa residual en València Ciutat de l'1%, a lo millor sí que és de veres que són 5.000 vots. Sí, Que sí, pel tal qual. cabàs està molt bé. Tal qual, tal qual. Clar. Sí. Conforme ho has dit, l'1% Jo ho veig són molt difícil. uns 5.000. Tindrien que fer molt bona campanya i tal, i tindre pasta, bueno, pasta tindran, no? A partir de la Diputació. Sí, però necessitarien algú... A veure, si tenen algun empresari, tot això, ahí darrere, movent i fils i totes aquestes coses, doncs jo ho veig molt difícil, sincerament, perquè per dos coses. Una, perquè donar-se a conèixer, vosaltres que som uns putos friquis de la política, sabem perfectament qui són i tot això, però la gent normal serà molt difícil que fora de la Vall d'Albaida els coneguen. Per tant, traure un 1% en València és molt difícil perquè qui t'ha de conèixer en València? Vull dir, en Oliva i en altres pobles on tingues aliats locals, d'acord, et poden conèixer. Tot i així, traslladar la papereta local a també la papereta nacional, poca broma la dificultat que té això. Però en València... Mira, en València Ciutat, perquè facis la idea, ¿vale? És que és un misteri que jo no he desxifrat mai. Coalició Valenciana es va gastar 1 milió d'euros, crec, en la campanya. ¿Vale? Crec que a nivell de país, però vamos. Va treure els 5.500, que és 1,37 en València Ciutat. Clar, en 1 milió d'euros. És que és molt difícil. És molt difícil, això. I després està el tema de la marca, perquè, clar, tu, més enllà de tot, això de unió municipalista, jo crec que és la marca menys sexy. No sé, vull dir, és molt difícil. Jo què sé. Ixa marca... Coalició Valenciana, no sé, tio. Vull dir, del nazi. Podem fer un parèntesi, Ricard? Vull que m'expliques tu que d'aquestes coses ho saps.
com és possible que Coalició Valenciana només traguera 17.000 vots, un 0,72% en el País Valencià, en més d'1 milió d'euros de campanya? La meva, la meva resposta és molt fàcil, perquè tot i que estem molt tronats i som un país realment... vull dir, que la ruta del bacalao no va deixar tanta gent a punt del coma. No sé com dir-ho. Ja, però Unió Per Valenciana... molts diners que et gastes. Ja, però Unió Valenciana tenia... Vull dir, n'hi havia base electoral ahí, saps? Per a captar... Ja, però una cosa, però Coalició Valenciana ja era... No sé com dir-ho. Saps? O sigui, que era Sant Andreu, tio. Això O sigui, vull dir que estem parlant de droga molt dura, eh? Sí, no, jo ho sé, Molt dura. però jo què sé. Però estem parlant de molts diners, tio. De molts. Ja, però... Jo què sé. No ho sé, tio, no ho sé, però jo Quan començava jo Vox, veig que... també només tenien que diners, Ja, però Vox és... Anem a veure. Vox és espanyol. Coalició Valenciana també, però no és en els mitjans de Madrid, no sé com dir-ho. Saps? Ja, vull dir, tu ahir ja vas a un altre tipus de pseudocoma. No sé com dir-ho, que n'hi ha molts més. Jo què sé, de Saps? fet, És de... Sant Andreu estava en Vox, de fet, vull dir. No sé Sí, com Sant queda. Andreu va ser un dels que van posar en marxa. Sí, sí. El que passa és que crec que el tiraren, Sí, també, però o alguna cosa així, no. Queda mal la cosa. la, sí, sí, però la disfressa, saps? O sigui, Ja, no sé. podria ser. Bueno, continuem, Però que mos hem anat de mare en lo de... Unió, exacte, de Unió Municipalista. Municipalistes, tio, uf. Jo eixa marca, amb tots els respectes, Bueno, mare però meva. la marca Jo la la poden veig. canviar, no? O sigui, això és, diguem, es fa un partit, una coalició, però després la marca electoral pot ser, jo què sé, la teua veu compta No, però és que o... això és però és que la marca electoral és esta, Sí, perquè ens uneix que va agafant candidatures municipals de tot l'estat espanyol, perquè el seu projecte és d'àmbit espanyol, sí, que ahir també crítica claríssima, vull dir, si en l'àmbit valencià ja han agafat partits, perquè sense entrar a discutir ens uneix, a mi no em sembla una cosa, saps? O sigui, vull dir que al final la gent ens uneix, doncs, escolta, jo què sé, són gent mitjanament raonable. Entenent la gent raonable, doncs en el PSOE, saps? O sigui, vull dir, hi ha gent raonable en tots els partits, no? Vull dir, i estos no els veig jo, però altres candidatures municipals, com per exemple la de Nules, sempre posem aquest exemple, no? la de Somos Calpe, Nules, i que el que... No, que sempre posem exemple, és més nules o com es diu, la de nules? centrats en tu, Sempre, o centrats en nules. Centrats en nules, una cosa així. Clar, però és que estem parlant de vull dir, un tio que en el vessant espanyolista, segons en quins moments i en quines declaracions en el seu blog i tot el rotllo, passava a Vox, O sigui, Tio. i jo què sé, i després de Somos Calpe, saps? O sigui, que és una cosa molt friqui, d'una del PP de tota la vida que es cabreja amb el seu partit, trenquen palletes, es Bueno, presenta per separat. això passa en Pro Genocid d'Oliva, els dos. Sí. Que de totes maneres, Somos Calpe és una cosa també molt friqui, perquè hi ha un parell de regidors que he llegit per ahí, no ho sé, ho desconec molt, però n'hi ha un parell de regidors que prometen el càrrec per imperatiu legal, tio, a la Batasuna. En sèrio? Sí, dius, sí. tio? I ara, de fet, ara el Somos Calpe és el qui té l'alcaldia, pactant amb PSOE i Compromís. Ja, tio. Mira, la Marina Plaza. Somos Calpe, el partido... Espera, collons. ¿Cómo se dice pop-ups? Ediles que prometen lealtad al rey por imperativo legal y otros que juran sobre la Biblia. Hostia, cada uno... Veus? És que una a la Batasuna i l'altra en la Bíblia. És molt bo. A veure... Número 4, Mariola Mulet. Y el número 5, Pere Moll. Y Juan Manuel Pino juró sobre la Biblia. Com diu? Marina Mulet? Mariola Mulet y Pere Moll. Mariola Mulet.
i Pere Moll són els que xuren els que prometen a la Batasuna Sí, per imperatiu legal. Estan convidats a este podcast. sí, la veritat que i que mos ho conten, vull dir, igual, no sé. Que mos ho conten. Que Igual tenim una idea enganyada de lo que somos Calpe. jo què sé, no sé, que ens ho conten i pot ser canvien d'opinió. A mi, algú que promet per imperatiu legal, si ho fa per valencianisme, té el meu respecte, encara que després estiguin a Somos Calpe. Sí, Té el meu respecte i una birra. exacte. Paga. Però realment no se m'ocorreix cap altre... Bueno, a no ser que siguin molt fatxes, però diguem-se Mariola, Mulet i Pere Moll no crec que siguin molt fatxes, no? No ho sé. A lo millor per valors republicans, jo què sé. No ho sé. No sé que mos ho expliquen. Si tenen Twitter, li fem un tuit. Pere Moll, no ho sé. Total, que mos queda també, perquè estem acabant, mos queda també si per Castelló tindrien possibilitats. Ah, vale. Però jo ho veig molt negre. 10.000 vots. No sé. 10.000 vots. Quants se'n tenen en nules? 2.000? 3.000? Espera, no, jo, espera't. És que nules és menut, nules. Nules, que és un cens electoral de 15.000. A veure, un moment. Per tant, amb 3.000, 4.000 ja tens l'absoluta. A veure, nules. Que no la tenen. A veure, cens 9.000 i pico, vàlids 7.000, centrats en nules 2.700. Menys encara de lo que em pensava. Menys de 3.000. Que està fotut. Home, Tenint en compte que tenen un quart dels vots que necessitarien per atraure la circulació, però no és el mateix que tu sigues la nau nodrissa, entre cometes, com és en Suneix en Ontinyent, que no una candidatura aliada que o li dones, que suposa que serà així. Suposa que el que té l'alcaldia ara, que crec que li diuen David García, serà el candidat per la circumscripció de Castelló i, per tant, s'estarà jugant ell mateix les seues garrofes. No? Per tant, per a que tu digues si tu teus 3.000 vots en la urna local, en la nacional posa això també de 3.000 vots. més o menys, sí, es veurà, però n'hi ha prou, n'hi ha... Clar, el que no sé de quin peu coixegen és de... Qui? Som Castelló, per exemple... Som Castelló? Sí, Som Castelló, 2.000 vots. I això és en la ciutat de Castelló, i això no eren Podemos? Pues no ho sé. És que estic mirant el país, però no ho sé. O el que era abans Castelló Moviment? Pues pot ser. Benigas Lumpis. Si es diuen Som Castelló és de la ciutat de Castelló, això segur. Perquè tu imagina't presentant-te a unes eleccions locals com a Som Castelló en Almassora. Te corren a gorrais. Exacte. A veure... que tinc tantes pestanyes obertes. Benigaslum, tampoc sé de què van. Benigaslum sí que podria ser una... Són ixe rotllo, Són ixe rotllo, i això sí que podrien entrar, però de totes maneres, ixos que són 2.000 vots, No arriba. no arribarà. No arribarà. Jo què sé. Han pegat una bona petarda ahí en Benicarló, que era entre 4 o 5. Sí, 4 crec que eren. A veure, espera't. 4, sí. I això el que passa és que diria... No sé si han entrat. Serien un possible aliat. No apareix per cap lloc, però bueno, encara que falta molt de temps per a que s'acaben de teixir les aliances. Yo qué sé, centrarse en nules, Ciudadanos, igual algún resto pueden agarrar de ahí, yo qué sé, y ya no n'hi ha gran... En Castelló no n'hi ha res més, Seria mirar les candidatures en la circumscripció de Castelló. És el que estic fent, Independentment... Entra en la... A veure, per Morella o per Vilavella... la pedrea de regidors. És el que estic mirant. Mira la pedrea de regidors. Mira, independent per Morella, per Vilavella... No sé, Esquerra Republicana. Lo nostre. Ah, és de Morella, tio, és de Morella, sí senyor. Els de Morella tenen l'alcaldia. Uns cabrejats amb el PSOE, un trencament ahí del PSOE tenen l'alcaldia. Pues... Això també podria entrar. El que passa és que en Morella sí que això són molt pocs vots. Morella que té... 500. No arriba a 10.000 500 vots. Ja, per això estic dient 500. Vinaròs independent, 1.000 vots. Ah, mira, el de Vinaròs és de veres, no me'n recordava. 1.200. Vas fent ahí un muntonet, El que passa és que és massa muntonet.
Bueno. Els de Vinaròs, sí, això està bé. I això és que el que passa és de Vinaròs diria que són més de dretes, però bueno, més de dretes que el de Nules diria que no. I això també podrien entrar, el de Vinaròs. Clar, vull dir és que no, ja han sumat 5.000, 6.000 des de 1.000 que necessites, saps? Sí, però... Agarra't pinces, ¿vale? Sí, és d'acord. Mira, és que el càlcul que podríem fer és el següent. Podríem mirar les candidatures locals, donar-los com a que trauen els mateixos vots que trauen les candidatures locals, perquè el decalatge que hi hagi entre els que perds que te voten en la local però no te voten en la nacional, el compenses en la pedrea que traus d'altres pobles. Pues, Perquè això sí que és de veres. Tu poses una papereta i n'hi ha gent que te vota perquè mira. sí. Aleshores, vull dir, com a mínim, jo què sé, uns 1.000 vots, perquè n'hi ha gent que està loca i agarra una papereta i sin arreu i la teua està pel mig, o voten a la més friqui de totes i resulta que és la teua, per tant, vull dir, te voten. Aleshores, tu partixes ja amb uns, jo què sé, 400, 500 vots perquè sí, no? Exacte. Aleshores, i després la pedrea, saps? I per tant, sumes els vots que tenen les candidatures locals i després i dius, bueno, els que perds perquè te voten en el local però no te voten en la nacional, la pedrea que tens fora d'aixòs pobles pot ser la compensa. Però encara així no arriben a 10.000. No, què va. Està molt complicat. Torreblanca decide, pot ser? Torreblanca decide, podrien entrar també. Vale. 6.500 o per ahí, tots els que hem dit, vale? No n'hi ha més. Aixina gran, no... Ja, és que ja n'hi ha molt, Vull dir, estem parlant de molts... Vull dir, la circunscripció de Castelló tampoc té pobles més grans que els que estem dient, Clar, Vull dir-te, perquè en Vila-real, alguna cosa local en Vila-real no està fàcil. en Borriana igual ni algo. En Borriana... En Però Castelló podries intentar... Saps el que podries fer? En Castelló podries centrats en intentar... Almassora, tots els vots, ja quasi arribem a 7.000. En Castelló, jo què sé. En Castelló podries intentar alguna cosa friqui de gent del Grau, saps? No ho sé, tio. Està la cosa... Jo crec que podrien concloure. Sí. No, però vull dir, si s'ocorren jo veig que sí que podrien entrar i els diputats, segons em diu ChatGPT, li furtarien al PP, tots, era l'últim resto. O sigui, entrarien en cada circunscripció i furtarien uno al PP. Però bueno. Jo ho veig molt complicat que entren, ho veig molt complicat. Ho veig molt complicat. Sí, la veritat que sí. Atent. També dependrà de les... A veure, jo, sincerament, si aconsegueixen rebaixar el 5%, escolta, jo què sé, Jorge Rodríguez... Sí. Tens una birra pagada, tio, com digues. Exacte, vull dir, me té exactament igual tot l'altre. Vull dir, la gent ens uneix. Vull dir, respect. Sí. Me té exactament igual tota la resta, vull dir, respect. Jo lluites compartides, tio, no? Vull dir, haurà fet més pel valencianisme que molts que s'autodenominen valencianistes. Tal qual. Això és així, lluites compartides i, per tant, ens uneixen les lluites compartides. Tal qual. I aquest podria ser el títol del podcast. Lo veo. A favor. Bé, pues, per anar acabant, conclusions, Ricard. Conclusions que jo crec que quan estem mirant el muntonet de resultats perquè puguen entrar i la conclusió és que està tot molt mal. Molt mal està tot.